Hola, bona nit. Espero que tu i la teva família esteu d'allà més bé i que esteu passant les vacances, el temps d'esbarxo, si és que el teniu, de la manera més agradable possible dins de l'entorn que és esta pandèmia de la Covid-19 que ens ha canviat la vida a tots. Disculpa que te molesti a aquestes hores de la nit, però crec que la raó val la pena. Sabeu que les Falles de Gandia i la Federació de Falles han col·laborat en acció social en moltes entitats, especialment amb els franciscans de Palma, amb el centre d'acollida, en el que bueno, atenen a un nombre de persones molt important que està en la base de la piràmide de la societat. Són els més desfavorits, és gent que no troba el seu lloc en el món i que Pepe, Guillermo i Tomeu i una xarxa de voluntaris s'encarreguen de cuidar, de vestir, d'assear-los i de donar-los de menjar. Precisament entren a casa a aquestes hores de la nit per a demanar-te ajuda en el seu nom, perquè la situació de la Covid ha fet que els més desfavorits estiguin passant-ho més mal que mai, més mal que ningú. Tenen una emergència molt important que cal solucionar ràpidament. No tenen què donar de menjar per als usuaris del centre. Es falta menjar, allò que ens sobra tots pràcticament a casa. Així que vull fer-te, bueno, vull apel·lar a la teva solidaritat i vull fer-te una crida per a que compartisques aquest vídeo en tots els grups de WhatsApp que tens a la teva falla i a veure si podem fer una campanya de Kilo Express que dure 2 dies i a veure si podem solucionar per una bona temporada aquesta situació tan dolenta que estan sofrint allí en el centre d'acollida de Sant Francesc d'Assís. No tenen que menjar. Imagina't el que passaria si tu, els teus fills o els teus majors no poguessis posar-los alguna cosa per a menjar en la taula. El que te proposo és el següent. Estem a dijous per la nit. Es queda divendres, dissabte i diumenge 3 dies per a que aquest vídeo, aquesta crida, s'escampi tot el que puguis ajudar-nos. I que el dilluns 24, a partir de les 8 de la vesprada, si pots, t'acostes en la teva aportació. Alimentació no perible, conserves, llet, galetes, cafè i cacau express per a desayunar soluble, tomàquets, pastes, arrossos, farina, tot allò que penses que pot ser utilitzat per a donar una bona nutrició a tota la gent que està en el centre d'acollida. Sabeu que en el Sopar de Germanor normalment sempre fem una campanya del quilo, normalment ajudem també els franciscans. Enguany no farem el Sopar de Germanor, estarà molt difícil fer un acte multitudinari com el que venim fent. Per això no podem esperar a la segona quinzena de setembre per a fer aquesta campanya. Ha de ser una campanya express en la que t'involucres tu, els teus amics, els teus coneguts, la teva família i la gent que puga tirar-nos una maneta. Se tracta de que a partir de les 8 al Museu Faller, en el pàrquing del Museu Faller, el dilluns 24, estarem allí uns quants de la Junta, uns quants companys i companyes de la Junta, si tu vols venir a ajudar-nos també seràs ben rebut, per a replegar tot allò que puguem replegar per a ells. A veure si podem d'alguna manera solucionar-los durant una bona temporada esta mancança d'aliments que tenen. Compte en tu, compte en que traspasses este vídeo tot el que pugues i que el pugues fer arribar a tots els teus contactes, en què es pugueu tirar una maneta. Si te ve de bé, el dilluns 24 a les 8 ens veiem al Museu Faller. Gràcies. Bona nit.